El futbol del nostre municipi està d'enhorabona i és que tant l'Hospitalet de l'Infant com Vandellòs compten amb equips que han guanyat les seves lligues. Així, l'equip Benjamí B del futbol base de l'Hospitalet de l'Infant va recollir aquest cap de setmana el títol de campió de lliga de la categoria Benjamí de segona divisió grup 2 número 20. Va ser a l'acte de la nit dels campions celebrat per la Federació Catalana de Futbol a Roda de Berà el passat divendres 17 de juny. I al mateix acte, l'equip femení del Club de Futbol Sala de Vandellòs també va recollir el títol de campió de la Lliga de Segona Divisió Femení de Futbol Sala del Grup 4. Amb aquesta victòria, l'equip ha aconseguit l'ascens a Primera Divisió. A l'acte van acudir tots els equips campions de Lliga convocats per la Delegació de Tarragona per tal de recollir el títol.